una producció de la productora i Gastroevents, amb el suport de Canal Terres de l'Ebre. Benvinguts a totes i a tots. Molt bon dia i benvinguts als seguidors que des de streaming, Instagram i les xarxes, des del Gastro Events Online i en directe virtualment, ens seguiu a partir d'aquest moment en aquesta tercera edició del Gastro Ebre des de l'Ampolla. Aquesta vegada des d'un lloc, un marc incomparable, des d'un lloc on el mar gairebé ens acarona amb les seves ones de bon matí i des d'un lloc on tindrem la possibilitat de viure i veure, fins i tot potser ensumar, les millors receptes de cuina que ens porten cuineres i cuiners d'arreu de Catalunya i molts d'aquest territori que ens fan sempre el plaer de ser els millors anfitrions. Començarem mentre el Nando Jubany i el seu company estan preparant aquesta primera sessió trencadora amb plats de territori, producte, amb les novetats que us explicaran, en tot el que és no només fer cuina i cuinar, sinó portar una gran empresa en moments de pandèmia i explicant fins i tot els projectes que estan ja en marxa, a part dels seus 25 anys d'història. Començarem amb una inauguració. Per què? Perquè, com sempre, tenim la sort de comptar amb uns, diguem-ne, padrins, amb uns patrocinadors i amb un suport incondicional de marques, d'institucions i entitats que sense elles, de cap manera, podrien haver arribat avui aquí. I d'aquesta manera, a part de l'agraïment extensiu a tothom que d'una manera o altra forma part d'aquest grup d'empreses, entitats, institucions que fan possible Gastro Ebre, nosaltres hem pogut trencar tot el que podia haver sigut senzillament aturar-ho fins que les coses millorin per poder cada dia, a peu de canó, donar feina, donar vida i donar l'oportunitat de cuineres i cuiners de que estiguin avui aquí en directe per tots vosaltres. Gràcies i benvinguts. Comencem, doncs, i demano la presència, sisplau, del delegat del Govern de la Generalitat de les Terres de l'Ebre, el senyor Xavier Pallarès, i de l'alcalde de l'Ampolla, moltes gràcies als dos per ser aquí, el senyor Paco Arasa. Jo m'he tret la mascareta perquè des que sóc a l'Ampolla se m'ha passat tot i em sento gairebé immunitzat. Bromes a part, com ja sabeu, som molt escrupolosos, tots els cuiners i tothom que ve aquí, malgrat no poder tenir públic, mirem temperatura i fem totes les precaucions perquè d'altra manera no donaríem un bon exemple i pensem que ha de ser així com comencem. Començarem, doncs, amb, com us deia, amb aquesta introducció i també amb aquesta inauguració en el que dono la paraula al senyor Xavier Pallarès, delegat del Govern de la Generalitat de les Terres de l'Ebre. Gràcies per acollir-nos un cop més i gràcies per fer possible un tercer Gastro Ebre. Bé, moltes gràcies. Aviam, tecnologia punta d'última hora, que... Vinga, gràcies. Molt bon dia, gràcies a la gent també de Gastro Events per poder fer possible aquesta tercera edició del Gastro Ebre aquí a casa nostra. També saludar de manera telemàtica a la presidenta del Patronat de Turisme Costa Dorada i Terres de l'Ebre, la Meritxell Roger, i alcaldessa de Tortosa, que ens està escoltant i ens està veient, i evidentment també a l'alcalde del municipi que avui ens acull, l'alcalde de l'Ampolla, el Paco. La veritat que molt contents de poder fer aquesta tercera edició d'una manera telemàtica, d'una manera diferent, degut a les noves situacions en les que estem patint i vivint, i al mateix temps també agrair totes les facilitats que se'ns ha donat des de l'Hotel Flamingo d'aquí de l'Ampolla, des del minut zero, per poder fer esta edició, esta tercera edició, que estic segur, Lluís, que serà un èxit. Tal com van ser les altres dues edicions, la veritat que ens van servir de molt, i aquesta tercera posada en marxa del Gastro Ebre aquí al municipi de l'Ampolla, un municipi turístic, jo diria, d'excel·lència, un municipi que s'ha preocupat des del minut zero, també des que vam patir aquesta pandèmia, de ser un municipi referent, per dir, nosaltres som un municipi segur perquè hem pres totes les mesures per poder fer del turisme la vida que tenen aquí en aquest municipi mariner d'aquí de Terres de l'Ebre, sense oblidar també
a totes les terres d'interior, les Terres de l'Ebre, banyades pel riu Ebre, però en dos parcs naturals, el del Delta i el dels Ports, fa que tinguem unes condicions molt importants i molt boniques. També agrair a la gent que ho fa possible, a les denominacions d'origen de l'oli i a la DOP de l'arròs, que evidentment han fet possible també la participació per donar a conèixer els productes d'aquí de casa nostra. Jo no em vull allargar més, simplement que tinguem una tercera edició el millor possible, que serveixi per dir que a les Terres de l'Ebre se fan les coses ben fetes i es menja molt bé, i poder aprofitar aquests productes de casa nostra per donar-los una empenta dins d'aquest món global que vivim, però que les Terres de l'Ebre hi volem ser, hi som i hi serem. Per tant, gràcies a GastroEvents per tornar a pensar, i al mateix temps també agrair a la gent que ens ha ajudat, a la Diputació de Tarragona i al Departament d'Empresa de la Generalitat de Catalunya, que avui a través del conseller Tremosa també em demana que us traslladi el suport, en aquest cas per part del govern. I evidentment, i em deixo per a l'últim, que és el primer, a l'Ajuntament. L'Ajuntament de l'Ampolla, que ha fet possible, gràcies al bon treball de l'equip de govern i sobretot del seu alcalde i del regidor de Turisme, que avui poguem trobar-nos aquí en aquesta magnífica vila marinera d'aquí de Terres de l'Ebre. Jo, sense res més, passo la paraula a la Meritxell. A la Meritxell Roger, alcaldessa de Tortosa i presidenta del Patronat de Turisme de Terres de l'Ebre i Costa Daurada. Doncs haurem de fer un canvi, encara que el protocol, encara que el protocol el volíem seguir estrictament, alcalde, perquè estem fent la part virtual amb la Meritxell Roger, però en qualsevol cas, com a anfitrió i alcalde d'aquí a l'Ampolla, com deia el delegat, a part d'acollir-nos bé, ens hem sentit com a casa, i aquests dos dies tindreu, jo em sembla, com a part del bon temps, la possibilitat de viure i veure el que està passant aquí en directe i també en diferit, perquè són moltes les persones que ja ara estan connectades. Jo volia donar-vos la benvinguda aquí al poble de l'Ampolla, no? A l'empresa GastroEvents, que organitza aquest event per tercera vegada, i felicitar-los per la iniciativa que està tenint, jo diria per tercer cop, de promocionar un element molt important i un actiu molt important que és per a promocionar el turisme, com és la gastronomia, no? I per tant, vull felicitar-los també per haver elegit en aquest cas el nostre poble, el poble de l'Ampolla. En aquestes terres tenim en aquests moments gent capdavantera amb Estrella Michelin, com el Rafa López, el Vicent, el Gironi, no? I altres cuiners com el Rafael Múria, la Tima Cavaller, l'Hector Roda, gent que ha estat despuntant, no? L'Albert Guzmán. Per tant, hem de tenir molt clar aquí a Terres de l'Ebre i a l'Ampolla sobretot que la gastronomia ha de ser un actiu per a atraure el turisme. És a dir, els productes que tenim de la terra, del mar, l'oli, l'arròs, el vi de la terra alta, els productes de la hortalissa, dels vegetals, tot el que tenim. És a dir, això ho hem d'utilitzar-ho i hem de saber-ho. Vendre-ho de que en aquestes terres, aquí a les Terres de l'Ebre, tenim una gastronomia que podem aplicar a la restauració amb productes de la zona i que no hem d'anar, en la major part dels productes que hem d'utilitzar, a buscar-los fora d'aquí. Per tant, aquest és un actiu que ha de ser vital per a promocionar la restauració, per a promocionar el turisme a les Terres de l'Ebre, i ho hem de fusionar, aquesta gastronomia dintre de la restauració i com no, com a actiu del turisme, que tenim molts actius, ho diria el delegat, no? Des dels parcs naturals, el GR92 que travessa les Terres de l'Ebre, hi ha molts actius, no? Tot l'interior, que és fantàstic, és preciós, però hem de saber utilitzar aquest atractiu, que és la gastronomia, com un actiu més del turisme en aquestes terres. Per tant, us invito a que aquests dies poguéssiu gaudir, en què la situació és la que és i no podem fer-ho de la manera que ho hauríem volgut fer, però sí, ens hem reinventat, com no, a l'empresa GastroEvents, i podem gaudir d'aquests dies d'aquest congrés, que segurament que serà un èxit, i per tant, un cop més us felicito i us agraeixo que hagueu elegit l'Ampolla per a fer aquesta tercera edició. Moltes gràcies. Gràcies a vostè, gràcies a vosaltres. I ara sí que tenim a la Meritxell Roger, em diuen presidenta del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona. Bon dia. Hola, bon dia. Molt bon dia i benvinguda. Com saps, estem inaugurant aquesta tercera edició i bé, evidentment vosaltres, com ja ha apuntat el delegat del govern i també l'alcalde de l'Ampolla, sou part d'aquest suport incondicional i que heu fet possible aquesta tercera edició. Per tant, un agraïment extensiu i gràcies.
Bé, bon dia. Saludar-vos a tots els que ens esteu seguint des de l'Ampolla o a través de les xarxes i, evidentment, una salutació especial a l'alcalde de l'Ampolla, al delegat del govern i a la direcció i a l'equip que feu possible GastroEbre. Gràcies per comptar amb el patronat de turisme de la Diputació de Tarragona en aquesta presentació de GastroEbre 2020 i també poder compartir amb vosaltres esta jornada. Com a presidenta del patronat de turisme de la Diputació de Tarragona, estic molt satisfeta que haguem pogut tornar a col·laborar amb GastroEbre, un punt de trobada del sector gastronòmic i agroalimentari que ens posa en valor el territori i els productes nostres i que ens ajuda també a fomentar un turisme de proximitat en uns moments molt complexes. Estem en un moment difícil, la Covid fa que ens haguem de reinventar i redissenyar tot allò que teníem programat i per això també us vull felicitar per la vostra capacitat d'adaptació i per tal de preparar aquestes jornades que compten amb la participació de més de 20 xefs reconeguts i podeu també adaptar a la situació que tenim a dia d'avui. Com ja he defensat i ho hem de seguir fent, hem d'estar al costat del sector de la restauració. És molt important a l'economia, especialment a la nostra, i per tant és necessari que el sector pugui tornar a treballar, pugui tornar a tindre activitat de forma immediata, perquè estic convençuda que és l'hostaleria la que ha de poder tirar endavant i és un dels puntals de la nostra economia a nivell de territori. I per tant, som conscients que cal que d'una vegada ja puguem tornar a recuperar aquesta activitat. Tenim present que la restauració segura i que heu fet els deures i que des del sector s'hi ha treballat molt per tal de poder tirar endavant en moments molt complicats. A la vegada també hem de poder defensar la qualitat dels nostres productes, les nostres DO, i per tant potenciar el territori i fer esta aposta decidida pel turisme gastronòmic, que és un dels puntals, com he dit, del turisme a nivell de Terres de l'Ebre. Per tant, enhorabona, gràcies per apostar per casa nostra aquest any des de l'Ampolla, la Porta del Delta i un dels llocs més bonics del nostre territori de Terres de l'Ebre i, a més, un referent pel que fa a la millor gastronomia ebrenca. Espero que aquestes jornades us siguin molt profitoses per al sector i esperem poder-nos retrobar en futures jornades ja també de forma presencial i puguem compartir aquesta gastronomia tan important que tenim al nostre territori. Que tinguéssiu una molt bona jornada. Moltes gràcies, Meritxell, i evidentment nosaltres també lluitarem i treballarem com fan els cuineres i cuiners perquè això sigui possible ben aviat. Moltes gràcies, benvinguda, benvinguts, gràcies Xavier Pallarès, gràcies senyor Paco Aranza, com a anfitrió en aquest cas, protocolàriament ho faríem així, i anem a començar, si us sembla, perquè tenim aquí el Nando Jubany, molt matiner, que ja a primera hora ha entrat per l'Ampolla amb el seu company, amb el Quico, han entrat a tot drap per l'Ampolla i han començat a preparar un parament espectacular d'un receptari que avui tindrem en viu en directe, a part de conèixer el que us deia abans, una manera de treballar, una forma de tornar a posar-se les piles i en Nando ens irà explicant a poc no només el que avui ens porta a Terres de l'Ebre, sinó també tot el que està passant amb aquesta macroempresa que amb els anys ha fet. 25 anys celebrats fa 4 dies, Nando, això és molt, això és moltíssim, és més que mitja vida, per tu mitja vida, no? A peu del que és a Can Jubany i amb molta gent que està al seu entorn. Som-hi, benvingut, Nando. Ara vinc cap aquí dalt. Gràcies. Bueno, primer us volia donar les gràcies sobretot a la gent del Delta, a la gent d'invitar-me, a la gent de l'Ampolla, per acollir-me, perquè és un territori que m'encanta, és un territori que jo crec que per una part dels catalans bastant descobert, perquè no s'acaba mai, i que, bueno, que sempre a casa hi ha un racó, no? És a dir, vaig venir aquí fa molts anys i em van ensenyar, vaig venir menjant gules, però com aquell que no diu la cosa em van donar el xapadillo. És a dir, em van donar el xapadillo a la brasa a lloc per fer el tonto. Diu, no, mentre esperem les angules menjarem xapadillo. I resulta que el xapadillo fa 15 anys que el tinc a les cartes de casa dels meus restaurants. És a dir, em va encantar. El cruixent jo dic que és la cansalada del mar i faig plat sempre amb cansalada i xapadillo. I combino un mar i muntanya que és excel·lent, que és aquest xapadillo, valent, que és aquesta anguila semicurada, valent, que feta a la brasa queda cruixenteta, et menges la corna i bueno, farem un plat amb això. Començarem amb les angules, un altre plat que no pot ser, estem a l'època, estem al millor moment perquè ha començat ara mateix la temporada d'angules i tenim de les primeres, bueno, fa 15 dies o 3 setmanes els que podeu, em sembla que va començar el 20 d'octubre i bueno, aquí el nostre amic Quique ens n'ha portat fins aquí. Ensenyarem com les matem nosaltres. Això cada mestre o cada restaurant té la seva, i tant, la mecànica. Nosaltres les havíem matat amb tabac,
les hem matat amb aigua amb gas, les hem matat amb aigua escaldada així d'aixeta, directament. Totes maneres són bones. Nosaltres el que fem, el que us ensenyaré avui és, això és les angules vives, tal qual el que fem és escorrem l'aigua, que venen, vale, estan vives, ho veieu, eh? Mireu. Això és, el que fem és que les tirem amb aigua, vale, amb aigua amb gas, vale? En aquest cas, aigua de Vilajuïga, perfecte, eh? Aquesta, sí, perquè no hi podem posar estella d'am, eh? Perquè si no ja seria una manera de matar-los amb l'original. Exactament. Vale? Després, això ho fem així a casa i ara les deixem, que així ens queden atontades, ja veureu que s'aniran atontant, i queden com quasi bé mortes, no són mortes del tot, i farem un plat que farem un ajillo. És a dir, les angules al final les podem menjar de moltes maneres. Les podem menjar... De fet, les hem fet de moltes receptes, però jo crec que és aquesta cuina de la memòria que l'angula la lliguem a l'all i bitxo. Sí. A l'all i bitxo, la cirereta, tipus donostiarra, amb una cassoleta de fang. I en aquest cas fem un pil-pil que l'acabo davant del client. És una altra manera de fer-les quasi bé vives, només les atontem perquè les puguem fer i no ens assaltin de la paella, sí. Perquè us recomano que no la poseu mai en una paella amb oli, angules vives, eh? Perquè ho he fet, eh? Tant com surten, tant com les tires a l'oli, marxen. És a dir, el merder més gran que he fet a la meva vida. Per tant, si un dia voleu fotre un merderasso, quedareu arreglats, eh? Vale? Vale, ara les deixarem que s'atontin. Començarem a fer el quico. Bueno, us l'he presentat abans un moment, el Quico, però el Quico és el meu cap de cuina. Qui cuina Can Jovany quan jo no hi sóc? El Quico. I quan hi sóc també, això ho deia el Rebuixón. És a dir, sempre cuina ell. És a dir, jo també cuino, jo hi sóc, quan hi sóc, però com que tenim molts fronts oberts, el que deia que després mirarem mentre fem els plats... Oh, i tant. Deia que una de les coses importants és que us puc explicar la meva experiència, sobretot com a la vessant una mica de gran família a la restauració, com més espavilat. Hem tingut que reinventar-nos, fer d'altres plats dels que estàvem acostumats, estàvem molt còmodes fent els plats que cuinàvem, però ara resulta que hem de canviar, estem fent croquetes, estem engegant amb Globo, estem fent un restaurant a Andorra, hem fet un restaurant a Formentera i a Ibiza, i això ho anirem parlant mentre anem fent. Vale? Molt bé, una petita pausa, només una intervenció, sense aixapar el discurs, que és que donem la benvinguda a tota l'audiència, a les oients, i a més els que ens estan mirant i seguint en directe des del canal de les Terres de l'Ebre. Estem aquí en directe. Aprofitem també la benentesa per això, perquè irem a aquesta sessió en concret explicant com en Nando, a partir del seu equip, jo li diria que és el Shackleton de la restauració. I si algú no sap qui és el Shackleton, que ho busqui al Wikipedia quan acabi la sessió. Tu saps qui era el Shackleton? Jo no. Doncs bueno, és el referent de lideratge, el referent del lideratge des del segle XVIII, que sempre tothom s'hi agafa. L'home que no va permetre que la seva tripulació es desmoralitzés quan van quedar encallats amb un vaixell a l'Antàrtida. I van allà... Els va salvar tots. Sobrevisquent, eh? Exacte, sobrevisquent a tot i a tothom durant molts mesos. Per tant, és això, fer equip, fer pinya i reinventar-se. Nando, segueix, que jo ja aquest discurs ja el farem després o mentre estàs fent les receptes. Perfecte. Mira, aquí el que fem és farem un plat molt senzill, que ara estem acabant els bolets, però nosaltres som terra de bolets, i us volia ensenyar un parell, cadascú, jo més que parlar d'un plat en si, jo he estat més assentat aquí davant vostre, que no pas cuinant o liderant la ponència, valent? Llavors, jo cada un ha de seguir, molt important, la personalitat de les cases, i per mi cadascú podem copiar a tots, perquè ara amb l'Instagram sabem tot de tothom, tenim llibres, avui un tira un pet, ja sabem quin pet s'ha tirat, és a dir, ho sabem tot, per massa. Això fa que totes les cartes se'ns assemblin, que tots els plats se'ns assemblin, això falta de personalitat a les cuines, valent? El que és important és que cadascú tinguem, el sapiguem clar el que ens agrada i el que volem oferir als nostres clients. I jo, en aquest cas, sempre ho he tingut bastant clar. Per mi el client és el més important i el que vull és que la gent marxi contenta de casa meva. Aquest és la millor, treballo per això tot el dia i tota la meva gent, sigui el restaurant que sigui, és el que fem, valent? Aquí el que fem és tirar-hi una mica d'oli d'oliva verge. Aquest plat d'un carpaci o un tartar són dels plats més difícils perquè si falta sal és un enredo, si falta pebre és un enredo, és a dir, hi ha d'haver l'equilibri de les coses. Només hi posem un oli d'oliva suau, aquest oli perfecte, un ciurana, un d'aquí baix, suau, el barquina suau sempre, una mica de pebre blanca,
Blanca, però sempre diran endavant i enrere per controlar la quantitat que tirem. Molt poquet, molt poquet, molt poquet. Vull una mica de pebre, però no vull que es noti el teu. És allò de la cuina de l'àvia, de tot, però poc. Valent? Una mica de sal d'escata, sal Maldon. Valent? Primer l'oli, amb aquest ordre. Però no posem sal, a vegades hi ha cuiners que posen la sal i la posen en un puesto molt i a l'altre poc. I aquí us volia ensenyar aquesta tècnica. Valent? Això és un rovell d'ou que fem a 62 graus una hora. Valent? A dins d'una màniga envasada. El coem a 62 graus una hora i després el posem 5 minuts a 75 perquè ja s'acabi de quallar. La batim amb gel i aguanta 3-4 dies, aguantaria molt perquè el pasteuritzaria, seria un ou pasteuritzat fet de gallines, de rovell de gallina bona, perquè sabeu tot que l'ou pasteuritzat tenim un problema que no és prou bo, ara els que el fan em diran alguna cosa, però els que fan ou quan que l'han de pasteuritzar i l'han d'arribar a 80 i pico, se'ns queda molt pel camí, i aquí el que fem és senzillament és aquest ou, nosaltres tant l'utilitzem, aquest ou tant l'utilitzem en cru com l'utilitzem en cuit, és a dir, perdona, tant l'utilitzem en fred com en calent, és a dir, fem el mateix plat amb rovell d'ou, els ceps saltejats, ous de reig saltejats a la paella amb una mica de mantega i sal i pebre com fan els francesos, i l'acabem amb aquest rovell d'ou. I és increïble, i canten els àngels aquí, eh? Això que canten els àngels ho diu la meva mare, eh? Exacte, és aquella expressió que fa, ja fa venir el bon gust que sabràs que tens després, eh? Bueno, hem mirat de fer una empresa ara i posar-hi el canten els àngels i no ho he pogut registrar, hòstia. Doncs ara hem fet una empresa a Andorra que es diu la mare dels ous. La mare, molt bo, que està molt bé. Bo. Aquesta tothom no l'entendrà també a la primera. Vale, entonces aquest cep, no sé si ho veieu aquí, o aquí no cal que el toqui d'aquí. Sí, ja el tenim. És a dir, aquí no ens hi faltaria res més. Ara l'hem de fer il·lustrat. Aquí tenim el rovell d'ou, que sabem tots que el rovell d'ou amb el cep, amb el de reig, hi va increïble. Això seria el més senzill del món. I ara li anem a donar una mica a casa nostra al final, per això et dic de les cases, això ho podríem fer en un restaurant com un restaurant senzillet dels que tinc a casa meva. Si anem a Can Jovany, què fem? La gent ve a fer festa. Saps què fem? El que utilitzem més productes estrella. En aquest cas ara tenim tartufo i comencem amb la tòfona blanca. Vale? Si posaríem una mica de tòfona blanca, perquè després el que posaria més, aquest rovell d'ou, l'hauríem posat un segon a la salamandra, que agafés una mica de temperatura, però una mica, no res de coure'l, només una mica de temperatura i el tartufo per sobre. Vale? I tots us podeu imaginar com serà aquest plat, no? És a dir, el més senzill del món, això no ho ha de fer un cuiner, només ho ha de fer un que tingui una mica de gràcia. Vale? Un plat molt senzill, però us volia ensenyar aquest rovell d'ou, que per mi aquest rovell d'ou va bé molt bé amb una cèsar, amb molts plats, amb tartars, amb ceviches, amb coses que vols donar, perquè per mi el rovell d'ou és la millor salsa del món. Per tant, això, ja us ho he explicat, és molt senzill de fer i ara ja ha quedat com una base de casa meva que utilitzem a molts i molts plats. A vegades a sota d'un peix hi posem aquest rovell d'ou. Valent? Perquè quan trobes el rovell d'ou no saps ben bé què és, però en canvi és una aportació increïble. Aquí hem torrat uns quants pinyons de pi, pinyons que no són els xinos. Aquí el gran problema és que tenim que tenen una enfermetat, ara els pins, i per això el pinyó és tan car. Valent? Ara se'ns ha baixat una mica perquè la gent hem fet menys panellets, però molt car. Aquí posaríem, quan surt, una mica de terrina de foie, tallada molt fineta, els pinyons, una mica de terrina, a la sobre la terrina una mica de sal, molt poquet, i ho tenim. Plat acabat. Espectacular, i per començar no està malament aquesta tres o quatre fases amb el cep, amb la tòfona, amb el tartufo i amb el foie. El posarem allà per fer-ne una bona fotografia. Permeteu un moment que fem un segon, una seqüència, i és que ens hem oblidat una cosa, que la benvinguda d'avui la fa en Nando, però també la fa acompanyat d'un dels nostres bons patrocinadors, que és DAM. I per tant, ens hem de, en aquest cas, ens hem de sumar tots i fer bandera de que hi ha marques i empreses en Andú que ajuden a que sigui possible això d'aquí. Fem una visita un moment a DAM i tornem de seguida. Va, que això sembla la tele en directe, però aquesta vegada ho hem de fer més bé que mai, perquè si comencem així, en aquest nivell, no el podem baixar ni ara ni mai. I ara tu,
i tantes veus que com tu em parlen d'aquell lloc on començar. Bueno, està clar. Bueno, gràcies, Estrella, perquè sempre hi és per un cantó. Jo penso que molts events com aquest no es podria fer, Estrella i molts patrocinadors que tenim, perquè si no, no podríem fer-ho. Moltes gràcies. Bueno, aquí el que hem fet és molt senzillet. Valen? Per mi la llanega és un bolet que per mi l'hauria ser el doble de car que l'ou de Reig o que cap bolet. Per mi és la llanega, jo soc originari del Bages, i per mi la llanega em transporta doncs, als meus orígens, a casa meva, i m'agrada la brasa, m'agrada que deixin a l'aigua i se la torni a veure, m'agrada rostida, m'agrada de totes maneres la llanega. I per mi té aquesta melositat i aquesta bava que s'hi assembla una mica l'espardenya. Aquí tenim espardenya, que el que faig una tècnica que també us la volia explicar, és una tècnica que me la va ensenyar el Hideki, valent? És una tècnica que heu d'estar al cas perquè val la pena que l'entengueu. Només l'explicaré un cop perquè no, que val la pena que la sapiguem fer tots, ara que no ens sent gaire gent. Seguiran. Valent, agafem l'espardenya, nosaltres l'obrim, espardenya molt bona, valent? Però després el que fem és que la deixem madurar. Com la deixem madurar? La coem, explico tu, ho fa més ell que jo, per tant... Vinga, va, Quico. Ens arriba... Bon dia. Bon dia, Quico. Ens arriba espardenya viva, diguem-ne, acabada de treure del pepino, l'obrim i la posem amb aigua, la netegem un pèl amb aigua. Després la posem a coure amb un 3% de sal fins a 55 graus. Anar remenant lentament amb una espàtula de fusta. Un cop ha arribat a la temperatura, la posem a refredar amb gel, aigua i sal, 3% igual. Com si fos l'aigua de mar, eh? el mateix salinitat que té l'aigua de mar. És molt important després deixar-la escórrer ben escorreguda amb un colador. I després la posem amb un paper, que nosaltres en diem paper de peix, que és un paper que té molt... És un paper de cel·lulosa més gruixut, que no es trenca. La guardem amb tàpers. Sí, ja no en tenim cap aquí. Ensenya-li un tàper, aquests, que està bé. I la guardem amb tàpers fins a 15 dies. Però fins al cap de 5 dies no la gastem. Això ens permet que tenim sempre... A vegades en gastem molta. Veus, la posem aquí és on la duiem. I la posem de dues reaccions, a tres reaccions, a quatre reaccions. I tenim d'aquestes cubetes 20-30 les que tinguem a la nevera. Valent? Aquesta espardenya està més bona. Al cap de 5 dies té molt més gust que el primer dia. Però no fa olor, eh? No fa pudor, no fa res. Eh? És curiós, saps? Però és una manera molt bona tenir l'espardenya. Després, quan està així, tant la pots fer a la planxa, però mai congelar l'espardenya. El problema és que quan congelem l'espardenya, ja l'espardenya és un altre producte que no vol res. I perd la textura? No, perd la textura, oh, és dura, després és una espardenya mal parida. I sí. Aquí guanyem, aquí igualem la part gomosa amb la part de carn. Vale? Per tant, aquest sistema és... Hem descobert la sopa d'all nosaltres. Això m'ho va ensenyar el Hideki, que es veu que molts peixos ho fan per posar-los a tendres i ell ho havia provat amb l'espardenya i realment era brutal. Valent? Aquí veieu que no hi he tirat sal.
Això de la inducció està molt bé, però la casa dels altres, la inducció... ho sabem, Nando. El que passa que aquí faríem saltar les alarmes de l'hotel Flamingo i de tota l'ampolla. Per tant, amb el foc hem de ser més curosos. Sal i pebre ara, i ara què fem? Ara estem rostint i posem les espardenyes aquí, veieu que va ben calenta la paella, no n'hi tirarem més. Quatre espardenyetes ben bones. Això és un mar i muntanya, un altre d'aquests mar i muntanyes increïbles. Aquí estem amb el Lluís, que és del Baix Empordà, és el puesto dels Reis del mar i muntanya. Jo crec que aquí tindríem el rei del meu mar i muntanya. És a dir, aquest plat m'ha acompanyat aquests 25 anys amb mi. És a dir, hi ha plats a la cuina de Can Jovany que hi han des dels orígens. Una coca de foie, els canelons, l'arròs d'espardenyes i el rostit de llanegues. Amb espardenyes, o amb llagostins, o amb escamarlà, amb morro, amb cap i pota, sempre mars i muntanyes. Això m'ho va ensenyar el Gaig, que el Gaig feia un rostit amb birranci, que és el que veureu ara. Ara aquí... No, hi ha problema, Ens en sortirem, Ja n'he pres de fer-ho anar, això. Ara el rostirem sempre que no ens deixin a l'aigua. He vist que no he deixat que ens deixés anar a l'aigua. Ara rostirem que ens quedi rosseta l'espardenya com si l'estiguéssim fet a la planxa. D'aquesta manera que nosaltres l'hem tractat, crua ja és bona. És a dir, aquesta espardenya, el Hideki la fa amb sashimi i la fa crua, no li dona res, ja la té feta. És curiós i està molt, molt bona. En canvi, l'espardenya de l'altra manera queda aquesta part gomosa que han de treure la part gomosa. Molt senzill. Mentrestant, jo explicaria aquí alguna cosa sobre l'espardenya. Ai, sobre l'angula. Veus l'angula? Mireu. Ara ja la tenim, mireu, amb aigua, amb gas, veieu, la tenim morta. Però ja veureu que quan la tirem a l'oli està només atontada. I si poses a fer el xapadillo? Vaig a buscar un colador. Un colador gran el tinc allà. Això ho deixem. Ens hem llevat molt d'hora, estem una mica adormits, El xapadillo arriba tal qual, per la gent. Aquí tothom sap què és l'anguila xapadillo, però hi ha molta gent, és un producte que convido la gent que pugui gastar, perquè és una passada aquest producte, Aquí nosaltres hi tirem una mica d'oli. Aquí normalment sal i pebre n'hi tires ara, amb aquesta ja o no? Una mica de pebre. Una mica. Sal una mica, Quico? Depèn d'on que ho cuino, perquè té un gust molt fort. I pot arribar a quedar, com que queda tan sec, pot arribar a quedar salat. Aquí hem fet una brasa que quasi bé fotem foc aquí. És que sempre on anem la liem nosaltres, Aquí no hi havia brasa, però nosaltres ens l'emportem. Portem aquesta caliueta on anem, veus? I ara la farem a la brasa. Perquè no és el mateix fet a la brasa, brasa potenteta, griella ben calenta, i quedarà com si fos una cansalada, Ja ho veureu. Aquí és portar-los-hi al territori, mireu, el que et van ensenyar fa 25 si anys. Si vols ensenyar el detall d'aquesta espardenya, sí, tenim el càmera allà. M'interessa ensenyar el detall. Sí, gairebé la gent podrà ensumar-ho. No diré trobar-hi el sabor, però sí ensumar-ho. Ho veieu? Veus quan s'ha quedat rostideta, Veus que està ben rosseta, no ens ha deixat anar l'aigua. Veus que bé? Veus que l'espardenya està rosseta? Mira, veus? Després aquesta espardenya feta així també no deixa anar l'aigua i queda una textura increïble, torno a repetir. Birranci. Està obert. Un reget de birranci del bo, molt important. Birranci, una mica més d'oli d'oliva del bo, cru. Cru. I és el suc de rostit, El suc de rostit, sí. I així aquí tenim suc de rostit de gallina, valent? Aquest suc de rostit de gallina també és una de les bases nostres. En comptes de tenir una demi-glace de vedella, fem amb gallina reproductora, amb gallina i carcasses de gallina, fem un rostit, com si haguéssim de fer un pollastre de Nadal, amb ceba, all, tomàquet, farigola, llaurer, birranci, conyac. Fem una base, fem un rostit, que fem un brou. I aquest brou el tenim per mullar risotos, per mullar molts arrossos, valent? I aquí el que hem fet és això, mireu, em sembla que es veu per dalt, que aquí no cal que ho toqui perquè em sembla que es veu molt bé de tot arreu. I ara què farem? Ara reduïm de pressa. Això el que farem és treure l'espardenya... Tens per treure l'espardenya? Aquí, el treuré aquí.
La trauré perquè ara no m'agrada que em bulli l'espardenya, perquè tot i així no hi queda tan bé. Espera't, aquesta la guardarem. Vale? La tornarem a tirar quan estigui reduïda, vale? Perquè no se'ns quedi gens dura. Tot i que no hi queda, eh? Ara acabarem de fer la llanega. Això se'ns tallarà. I això veurem quan torni a sortir l'oli, serà el moment. Són 3 minuts, eh? Això és una recepta que es fa molt ràpid. Ho empletem aquí? Sí. Vale. La cansalada, els hi pots ensenyar la cansalada? Això és per l'altre plat, per un xapadillo. Ja pots ensenyar, si vols. Aquí al final anem a buscar... Hem de córrer perquè si no se'ns pillarà el toro, eh? Dos textures molt semblants. Ara no sé què ha passat aquest soroll, no sé d'on és. Aquest soroll, en principi, no és nostre o no és d'aquí a la cuina. No sabem d'on ve, però no és d'aquí a la cuina. No sé si és l'alarma de... Pot ser que ja l'hagi liat. Ja l'hem liada. Vale, ja, doncs... ja era una cosa previsible que de cap i volta el fum comencés a fer efecte. Ja l'hem liat una mica, però no passa res. Això és el directe. Mireu aquest moment. Això ens ha reduït aquest caldo que no porta farina ni porta res. I ara, quan ja ens ha reduït del tot, que ara sembla que es vagi a tallar, el tallem nosaltres amb oli cru. Una miqueta més d'oli cru. Ja està, ho tenim. Tirem l'espardenya. Això es pot fer amb escamarlà, es pot fer amb gamba, es pot fer amb llagostí d'aquí baix, es pot fer amb galeres, si teniu la paciència, que teniu unes galeres quan estan plenes, que són un producte que teniu aquí baix, increïble. Es pot fer amb el que vulgueu, eh? Vale? Això serà un plat, això és un plat d'aquests que ho he fet una mica perquè veieu que un plat es pot estar 25 anys en un restaurant. Portaràs un paper per netejar? I suposo, Nando, que hi ha plats d'aquests que la gent els reclama i reivindica si intentes treure'ls, no? Bueno, al final a casa nostra, mira, hem aconseguit que el menú degustació el canviem cada temporada, un parell de vegades per temporada, mínim, però després hi ha gent que ve a casa i diu, escolta'm, tu fes el que vulguis al menú, però l'arròs d'espardenya és qui sigui, saps? O la cansalada, vull que em posis la cansalada. Vale? I ja està. Tan senzill com això, valent? Això ho veus? No sé on els posem, els plats, allà espectacular, sobre? Espectacular, sí, fem allà, així anem fent una fotografia de cada plat. Això és un plat que ha envellit molt bé. Fa 25 anys el feia igual. I ha envellit molt bé. La veritat és que avui és un plat actual. I parlar de plats de 25 anys, que avui encara els donguin en un restaurant gastronòmic, penso que n'estic content. Què et falta? I a més, quan es pot fer... amb el producte d'aquest que fa servir tu, com sempre, de proximitat, territori, temporada, que és la senzillesa portada a l'alta gastronomia. Bueno, fins després i tot això... intentant buscar el millor moment i el millor preu. Però això us vull dir una cosa, que d'aquestes que us deia jo, que us explicaré. És a dir, els cuiners, amb tot aquests 25 anys d'ofici, que jo fa un 30 i pico que faig de cuiner, doncs hi ha hagut moltes modes. Hi ha hagut la moda de que si no fessis un salt mortal enrere i tres endavant, no eres ningú. Hi ha hagut la moda, jo vaig començar amb la cuina francesa de fer l'entrecot al pebre verd i l'entrecot al cafort amb nata. Sí, sí. I no cuinava amb nata, tots els plats hi havia nata. Ara no hi ha quasi bé cap plat amb nata. És a dir, he vist passar moltes coses. Al final és important que tu triïs la que tu creguis que sigui convenient, allò que dèiem ara. Sí, sí, d'una personalitat i entitat pròpia. Exactament. I a vegades, no perquè la moda vagi cap una banda, només mira-te-la. Tu, casa teva no és una moda, casa teva ha de perdurar amb el temps i ha de tenir la teva personalitat. Això és important. Durant aquest temps he estat... èpoques he estat més de moda a la meva cuina i èpoques que fa com els rius, això, no? o com el delta, no? Que a vegades puja, a vegades baixa el soufflé. No? A vegades tu estàs més de moda amb el tema cuina i a vegades ho estàs menys. Al final la cuina de producte ben feta, que la gent l'entén, i la cuina, jo dic que és bona, hi ha dues cuines, la bona i la dolenta. La bona sempre va bé. Doncs això, perquè precisament els que hi entenen, diguem-ne així, ho diuen, la moda, aquest, la ja? Moda passa, i per això en diuen moda, no perpetua mai. No la podria sentar. Seguim, de tant en tant sentireu aquest pito de l'alarma que ens explica que hi ha fum, però si en aquest cas direm que si hi ha fum hi ha vida, perquè és el que pretenem aquí en directe. Mira, ho vols fer tu, Quico, jo explico? Sí, cap problema. Vinga, Quico, va. Va, que tu ell en sap agafa més. Les rendes. El Quico en sap més que jo, eh? Això és una cancel·lada del coll, ja ho pots tallar, talla-la i ho arregles tu ja, de la teva manera. Valent? Mira, si veieu com queda aquest xapadillo, ho veieu, eh? Aquest xapadillo, si l'haguéssim deixat una estona aquí perquè l'hem tret de la bossa, aquest xapadillo ve al buit, el compres al buit i no hi hem fet res, només sal i pebre. El que és important és que estigui almenys un dia fora del buit, a mi m'agrada molt més. Valent? Aleshores, ara aquí podem fer una cosa que és, el tallarem, Quico, sí. Com fem a casa, jo us l'he volgut fer així, aquest el guardarem i ara el tallarem petitó com fem nosaltres a casa. Us l'he ensenyat així perquè veieu el tema, veus? Mireu quina cansalada.
Mireu que és com cansalada. Després nosaltres el fem així, nosaltres ho fem al Jòsper, valen? Perquè el Jòsper això es sol encendre, perquè no deixa de ser, no deixa de ser una cosa que s'encén, hi ha greix, és molt melosa. Mira, veieu. El tornes a marcar una mica de costat, així, eh? Ara el torno a marcar, perdoneu, el torno a marcar de costat, dels dos costats, a dins el Jòsper, com que és un forn, al final el que fem és que no l'has de girar tants cops, ho fem amb una griella, el fem banda i banda. La posem en una griella que ja el tenim ben posat, que té tapa, la griella, que la podem girar així i anem molt de pressa. Però és un plat que l'he fet. Ara l'estem fent amb aubergínia, l'hem fet fins ara, no? Exacte. Amb aubergínia, com la feies? Fèiem un ou a baixa temperatura, amb aubergínia, de l'hort, fregida i xapadilla per sobre amb un cruixent de pa d'amigues i ens donava un gust molt proper i ens portava aquest cruixent del mar, de jugar amb els dos, la fusió de mar i muntanya, amb les dues textures, la cançalada amb migues i l'ou del galliner i l'esvergínia, que del mig sempre queda més tendre, no? I de fora, torradeta. I el nostre hort, que és un mes a més. Exacte. Home, ja, si ve del vostre hort, evidentment té la garantia absoluta. Bueno, a vegades et dic una cosa, el nostre hort ve una quarta part de les coses que tenim, perquè quan arriba, ens arriba, tenim tomàquets per repartir per tota la família, els veïns, per tot arreu, i ens arriba a Vic, tenim una temporada molt curta de tot. Ens serveix per poder-nos endinsar dins aquest producte i poder-lo conèixer bé, però, clar, nosaltres comencem amb el pèsol. Ara tenim pèsol a dins de l'hivernacle, que ja en collirem. Ja n'hem collit uns quants. A dins de l'hivernacle, Vic. Valent? Després, al Maresme, d'aquí dos dies tindrem d'hivernacle, ja en tindrem. I a Vic, naturalment, no arriba fins al mes de maig, el pèsol. És a dir, imagina't la trampa que fem de mig any amb el pèsol, si el posem a l'hivernacle o no. L'enganyeu a l'hivernacle... Enganyem el pèsol, no, l'hivernacle no l'enganyem, enganyem el pèsol. Enganyem el pèsol, evidentment. Enganyem el pèsol i el fem néixer quan no toca. Però realment, hòstia, és aquest producte que ens va tan bé per moltes coses que el volem. Aquesta cansalada és una cansalada que, amb una mica de variant, és la que ens va ensenyar a fer el Faves a tots. És aprofitar aquest producte, que en principi era increïble, que un producte com la cansalada, que és un plat tan barat, estigués a la gran gastronomia, i que el Gaig també l'ha fet, però que el Faves el va fer amb espardenyes. Ell la feia bullida, nosaltres ara la fem envasada al buit, però sense tanta cocció, no ens passem de cocció, és molt important, no fem tantes hores ara, és a dir, l'envasat al buit l'hem canviat una mica, el deixem menys cuit, ho fem servir més per conservar que no pas per coure-ho del tot, i després li posem, una vegada la tenim cuita, l'obrim i la posem al forn, més o menys una hora i deu, a 180 graus, fins a aconseguir que la crosta sigui cruixent. Que quedi la galeta aquesta a sobre, que ens agrada tant a tots. Ens aporta la cansalada, que és ben tova, ben melós, ben melosa, i... Això... El Quico és un home d'antes, com jo. Només pot fer una cosa alhora. No, saps? Si raona, no fa anar les mans. Això som homes d'antes. Exacte, aquesta també, la cuina d'antes, també podria ser un bon nom, perquè és que buscàvem abans. Aquesta cansalada, només per ella mateixa, ja és un tresor de la... Aquesta cansalada és un plat. Exacte. És a dir, és aquesta cansalada el que fem és aprofitar. L'hem feta de totes maneres. Aquesta cansalada també ha viatjat aquests 25 anys amb nosaltres. Si enfoqueu aquí ara i veieu també fins i tot aquesta part cromàtica de com estem rematant el plat, podem veure una imatge de com està anant executant el plat i el color del rovell. Aquí ajuntaríem la cansalada del mar amb la cansalada de la terra. Aquí faríem les dues coses. I aquí anem a lligar. Sí, te l'acosto. Espera't, aquí ara reduirem suc de rostit, que li tirarem una gota d'aquí un momentet. L'ou totalment cru, puré de nyàmeres, ho hem fet amb puré de patata, ho hem fet amb diversos purés, puré de nyàmeres, que ara és el moment, cansalada, la conna, aquí. I ara ens havíem descuidat de... Ens falta el suc. Aquí nosaltres fem el suc de rostit amb una mica d'una soja, una soja molt bona, reduïda, i que ja veuràs que hi posem només el que lligui, les dues cansalades, i ens lligui el rovell d'ou. El client ha de trencar el rovell d'ou i menjar-se la cansalada, les dues cansalades amb el rovell d'ou. És increïble.
Veus, veieu? Mira, espera, que li ensenyaré. Ah, ja tires? No el vols reduir més, veus? Capito. Sí, ensenyo el càmera. Vols provar-ho? Això, sí. Vols provar-ho i els dius què et sembla? El tros aquest... Digues la veritat, no diguis la mentida, eh? Digues la veritat. No, que no consti, que no es noti que... Que no es noti que... Ho teníem preparat. Que ho teníem preparat, eh? Diré que espectacularment fantàstic. Vull dir, és que la textura, a part del sabor, i sense fer-hi gaire res més del que està fent en Nando, eh? I tornes a trobar el gust bé de l'anguila. Vale? Mm-hmm. Aquest plat és un plat que jo penso que aquest producte és un producte que no està a les cartes encara, a poques que aquí baix està tots els restaurants, però que no l'hem copiat prou i és un plat que es pot fer exportable a tot arreu, perquè és un producte increïble. Tenim, doncs, aquesta gairebé explosiva, eh? Perquè això ens ajuda a que la gent del territori pugui descobrir a través del producte precisament la possibilitat que té d'aquest plat. Aquest pitu és guai, eh? Aquest pitu, no sé si el podem desactivar, forma part de... Si no el desactivem, en quedareu farts, eh? Haurem de buscar una alternativa o trobar l'endoll o l'interruptor de l'aparell que marca... Les angules van fent, no? Jo penso que no va aquest, eh? Aquí tenim la temperatura. No va aquest. No va, pot ser la paella que no vagi? Aquest tampoc, ha saltat ara. No. Ha saltat. Haurem de fer... Bueno, és igual. No importa, però hem de fer anar aquest. Espera't, veiem si va aquest. No sé si el pitu té a veure amb això. Sí, val. No sé si el pitu té a veure amb això o no té a veure amb això. Ja tenim ara... Enxufes, que estàs desenxufat, sí, aquest. Si no, en tot cas, el que enxufa podem aquest? Fer... Està enxufat. Va o no va? Bueno, és igual. Alguns deu fallar aquí, però és igual. Això jo penso que ara anirà bé, valen? Ara reduirem la salsa aquesta, si la podem reduir, Quico. I si enxufes aquesta? Ja està. Redueix aquí la brasa i ja està. No tenim pressa. Valen? Va, una altra cosa. Aquí només ens hi falta això. Anem a fer l'angula, que veieu com fem l'angula, valen? Oli del d'aquí, perfecte. Valen? Oli d'aquí. Això és el directe, això si no fos directe no ens passaria això, eh? No passa res. És a dir, aquí el que agafem és un oli suau al barquí amb molt poca acidesa, que no sigui gaire fort, i anem a fer unes angules a l'ajillo, valen? I poso el doble d'oli. És que també enfoqueu d'aquí dalt? Sí. Valen? Doncs si enfoquem d'aquí dalt... O si no, el càmera s'acostarà per darrere, si vol, o per aquí davant per poder veure l'execució del plat i amb detall, exacte. Valent? Ara aquí el que fem és alls. Ara el que fem és que tallem per la meitat. Si hi ha... Us explicarem el nostre sistema, eh? Si hi ha grill, li traiem el grill de dins, i traiem l'ànima de l'all. Si no, no, eh? En aquest cas, aquests alls són molt bons. Valent? I li posem en fred un all i mig, aproximadament. Aquí en farem uns 100 grams. 100 grams. Falla això, ara no ens va bé això, i ens anava sí. Bé i no ens va bé. Aquí tenim la temperatura. No, si la temperatura va perfecta, però no va. Sí, ha anat bé fins ara, però no va. Veiem aquesta. Veiem. Podem acabar aquí, si vols. Vale, no fes que rodeixi, si no la farem aquí, eh? Vale, si no encara ens hem d'ajudar per la brasa. Vale, un all i mig, vale, aquí agafem un bitxos. Bitxos del nostre hort que són tendres, valen? Que el que fem és que ara tallarem la mata en pocs dies, perquè aquests dies ens ha fet una putada, però en tenim molts de bitxos, és molt fàcil fer bitxos bons. Ens els assequem amb un puesto sec penjats, tallem la mata i després els collim, i sempre fem servir els nostres, ara el farem fresc. Què, aquest? En marxa, sí. I si no canviarem la cassola. Temperatura, ja ho tenim, 140-150. Ja tira. El pagès petita i no la reconeix. No, sí, l'ha de reconeix. Bé, ho hem fet abans. Va, jo penso que ara n'hi ha, esperem. Si diu que sí, qui diu que va bé? Valen. Això ho tenim? No, això no rodeix, eh? Valen, va, seguim. Us explico coses mentrestant. Mirem a veure si va això. Us explicaré una mica el que hem pensat, el que hem exacte. Dit abans, valen? Fem la introducció aquesta de el Can Jubany i el Nando Jubany amb tot aquest equip, si vols. Valen. Jo us explicaré una cosa molt important, com he afrontat jo
Molesta molt aquest soroll, sí. Eh? No sé si val la pena fer una petita pausa i esperar que s'arregli, perquè si no, fins i tot la gent que està en directe el està escoltant. Si us sembla, des de producció, passeu un anunci o un spot, sisplau. Fem una petita pausa, intentem resoldre això, sisplau. I ens en sortim, perquè si no, tant els que ens estan seguint des de les Terres de l'Ebre com del nostre canal Gastro Events Online, a lo millor els hi quedarà el pito perpètuament. Fem aquesta pausa i tornem de seguida. No s'hi tira mai la cirereta, el bitxo, no s'hi tira amb els alls. S'hi ha de tirar al final, final, final. Valent? Això és molt important. Dos. Al final vols dir a sobre i amb cru. No, ara, quan ja el tenim ros, tires. Valent, tires. El que heu de fer és... Veus? Re, farem picantet, perquè si algú se'ls ha de menjar, a mi m'agrada picantet. És important, quan esteu fent guindilla fresca, o bitxo, o cireretes fresques, és amb un gabinet fer-hi un foradet, perquè si no exploten, valent? Això també us hi trobareu, veus? Només ha de passar així, si fos seca, quan ja pots acabar-ho tu mateix. Mira, ara el Quico acaba, ja acaba el xapadillo, valent, que hem fet aquest suc de rostit reduït amb una mica de soja, molt poquet, i és el que lliga el rovell d'ou amb l'altre. Valent? Som-hi? El tenim acabat, aquest plat, valent? Aquí es trencaria el rovell d'ou amb el suc i... Bueno, hi canten els àngels. Aquest ens el portem allà, no? Vinga. Valent. Per fer... Tornem a engegar amb aquest. Teníem aplaudiments d'aquests de en directe i ficció, perquè sabeu que malauradament no hi pot haver-hi públic, però ajudants, col·laboradors, patrocinadors, sempre n'hi ha que ens venen a donar suport moral i logístic. Per tant, no podem gaudir com a vegades passa. Ara aquí tenim Roset, tenim la cirereta que ja ha fet els... I ara aquí tinc el doble d'oli del compte. Què faig jo? Trec oli d'aquest, perquè me'n sobra, esparçament... Perquè el que farem és que lligarem les sals, lligarem l'angules, les lligarem davant del client. Ah, tirem les angules, veureu que encara són vives, estan tontes. Mireu. Ho veieu? Ara reaccionen pobres a l'oli roent. Vale, ara hi tirem la sal. Vale, aquí hem de tirar sal, eh? Parem el foc. Així ja són la bomba, valen? Així ja són la bomba. Arribem al client, pum, traiem. Ara el que fem sempre és que nosaltres traiem... Bueno, jo m'he colat, però sempre ho traiem just...
ho tenim més fet que no li deixem això. És a dir, passarem posant ni molt i no li deixem amb el client. És a dir, traiem el bitxo, traiem la cirereta, vale? Això ho traiem, i ara això arribaríem a la taula. Vale? Mireu, això si ara m'ho pots gravar aquí, és a dir, això ara el taparíem, normal, vale? I n'arribaria a la taula, no tenim plat, tenim un plat que vagi bé. Bueno, t'ho porto. És igual. Un plat. Un plat una mica més gran, és igual, ja està bé. Mira, tapem, deixant reposar un momentet. Aquí el que hem fet és uns cabdells a la brasa. Valent? Aquests cabdells són del nostre hort, però és igual, cabdell bo, molt bo, que el que fem és que l'envasem al buit amb oli i una mica de sal. Valent? El hem de tenir 2 hores abans envasats al buit per anar bé. I queden, no bons, no, queden boníssims. Valent? Cés. Aquests cabdells a la brasa... Valent, que les angules n'hi ha a sobre. Després nosaltres arribem a això amb el client, arribem amb una... Sí, després arriba, ho fem a davant del client, és a dir, normalment surto jo, o l'Anna, o el Quico, saps? I li donem aquest extra, amb què li diem com li agrada, si li agrada més picant o nena, i tirem més o menys, i anem muntant el pil-pil a davant del client. Com que no l'hem perduda pel camí, tota la gelatina d'aquesta angula, no d'aquestes angules no les hem perdut pel camí, el que fem... Espera un moment, si tirarem, hi podem tirar una gota d'aigua. Ginebra. Ah, perfecte. Ah, molt maco. Molt bé, ara jo, una mica d'aigua de Vilajuïga. Molt bona l'aigua de Vilajuïga, eh? Potser se revifa, vés a saber. Tira. Vale, ja ho veureu que va muntant, mireu quin pil-pil anirà fent. I això ho fem davant del client. Cés, aquesta manera, aquesta, si no les hem escaldades, les pots tirar més de pressa, Quico. Si les hem escaldades, no es nota tant l'espina i és el que estem acostumats. D'aquesta manera, el que fem és que es troba com les angules que fa l'Echevarri, que les fa a la brasa, sí. I les fa d'aquesta manera, que només les mata... Ell les mata amb tabac, em sembla, valen? Però tenim que es nota... No hi tiris més. Ja està, tira-n'hi una mica més, que vegin. Veus? Aquí podríem fer el pil-pil que volguéssim. Ho veieu, quin pil-pil? Mira quines angules. Ho veieu? És a dir, clar, com que no... té tota la gelatina dins l'angula i realment queden boníssimes. Ara això, les pots donar així i que se les mengin així, que són increïbles... Amb la cullera de fusta, per mantenir la tradició. Són les primeres que menjo castanya, eh? Doncs no et tallis, que això també és temporada curta, relativament, vaja. Amb un bitxo n'hi havia prou, eh, Quico? Si fan pujar la pressió aquestes, Nando, sí. Han de ser per valents. De fet, el bitxo va... Això ara tu menges allà, mirant el mar aquí, pot ser increïble, eh? Plorar d'emoció. Veus, aquí, perdona, aquí fem una vinagreta que fem una soja blanca amb una mica d'oli, també, una goteta sobre el cogollo quan surt, i ara hi posem... Això és un plat que fem al pur, això és un plat que fem a Can Jubany, també, a la carta. Valent? Hi fem el cogollet... amb les angules, valent? És una ració ben generosa d'angules, que és això que et deia, eh? És un bé escàs i de temporada relativament curta, per tant, val la pena gaudir-ne quan arriba el moment. I si tens un bon proveïdor, sempre... Això tant en gastem d'aquí com ara, com que no ens sent ningú, no. en gastem també de l'Empordà. D'allà on te venen, de la gola de Pals. De la gola del Ter, perquè l'aigua del Ter, com que ve de Vic, saps, baixa molt neta i també la gastem d'allà. En tenim d'allà i en tenim d'aquí, tant el Roset com allà ens en porten, i el que ens agrada molt és que ens la portin viva i matar-la a nosaltres. I saps, la veritat és que és molt bo. Ja saps que el viatge ve des del mar dels Sargazos. Ja els tenim vistos, aquestes. I el que és l'anguila ve de la zona del Carib, de Mèxic, i arriba fins aquí i fins a l'Empordà, i per tant el viatge és molt llarg, de l'anguila mare fins que surt l'angula, venen dels Sargazos, i tornen. I quan les que se salven de la nostra gastronomia, després se'n tornen a fer el viatge de tornada per tornar-se a fer grans. Jo només us volia esperonar una mica, és a dir, espero que us hagi agradat, en podíem fer plats més, però com que sempre ens passem del temps, som especialistes en passant-se del temps, jo us volia dir una cosa que se'm dona bastant bé, que és una mica empènyer la gent,
És a dir, jo us explico una mica molt ràpid com he fet, com m'he afrontat aquest confinament. És a dir, nosaltres vam afrontar el confinament els primers 15 dies, com tothom, a casa, assentat, mirant Netflix i repassant i fent 4 hores o 5 de mòbil, que em sembla que és el que vam fer tots. Estabornits. Una mica estabornits. Però al cap de 15 dies jo tinc una empresa que cadascú té el seu volum, però tenim una empresa que l'any passat érem gairebé 250 persones, tenim molts fronts oberts i bueno, cadascú té els seus mal de caps. No? Saps, jo un dia per l'altre vaig dir, tio, si segueixo una setmana aquí, això, tot el que he fet durant aquests 25 anys de Can Jubany, més el que he fet abans, s'anirà a la merda, perquè ho fotrem tota la merda. Saps? I després vaig trucar, teníem encallat el del mercat d'autors amb en Matller, vaig trucar amb el Josep, que s'havia d'obrir al cap d'aquí 2 mesos, encara faltaven 2 mesos per obrir, i jo vaig dir, ara és l'hora, estem tots els cuiners a casa, aquí al sofà, engeguem allò. Ell va dir, hòstia, ara no toca, què tal, què vols dir, què tal? Al cap de 15 dies ja vaig enredar tots per obrir, vam obrir, i va ser un èxit rotund. Vaig seguir fent lo de la... M'he saltat. Vaig seguir fent lo de la cuina al confinament. Jo lo de les xarxes socials, penso que tots plegats hem de tenir clar que les xarxes socials és el mitjà de comunicació més bo que avui té un restaurant petit. Un restaurant petit i un restaurant gran, però és el mitjà més barat i més eficient. Cadascú amb la seva quantitat de coses que pugui fer, les seves coses, jo crec que és una manera d'informar tant els teus clients com explicar a la gent el que estàs fent a casa teva. Saps, això, jo sense voler vam començar a cuinar a casa, el que jo cuinava pels meus fills, per una senyora que tinc a casa i pel Maties i pels pares del Maties, semblava que vivia un regiment allà, però no, només eren 8, però, i allò va agradar i va estar de sort. És a dir, la gent, jo no, si hagués vingut una empresa, una multinacional, que va fer l'anunci de BMW, me gusta conducir, i em hagués dit, escolta, tinc una idea per tu, que ho petaràs a les xarxes i tal, jo no m'ho hauria cregut, valent? És a dir, pujàvem entre 2.000 i 3.000 persones cada dia a l'Instagram. Vam aconseguir 120.000 seguidors a Instagram en 2 mesos. Però, a més, de molta qualitat, gent que em segueix, que resultes això, he treballat tot l'estiu a tot el que he obert, tot el que obro em va bé. És a dir, això no ho vaig fer volent, és a dir, no va ser una cosa... Però no em vaig quedar allà al sofà dormint. És a dir, vaig dir, ho gravo, si agrada bé i si no també. I ho vaig fer amb carinyo, evidentment. Havia tingut la sort de fer TV3, doncs quan faig les coses miro de tenir-ho net, miro de que no em faltin coses, miro, no pot ser una cosa... Per l'Instagram que sigui una petarda, saps? Que tot ho tinguis fet una merda, evidentment s'ha de fer ben fet i amb molt carinyo, no? Vam fer allò, vam fer mercat d'autors. Al cap de 3 dies d'haver obert mercat d'autors, vaig veure que el de la croqueta, jo era capaç, jo el meu cap era donar feina a tota la meva gent que tenia. Aquesta gent, el que vaig fer amb aquesta gent és fer-los vídeos. Els feia vídeos cada setmana per explicar-los a tots els treballadors per intranet, que és una manera d'informar-nos a dins de l'empresa, que ho reben tots els treballadors, per jo... Els mirava d'esperonar, els mirava de dir com anava la pandèmia i que jo penso com obriríem, quan obriríem, com deixaríem d'obrir. És a dir, que no en tenia ni puta idea, no ho saben els que manen, ara imagina't jo. Això és el Shackleton. És a dir, no ho sabia, però jo m'imaginava com podria anar. Jo els diria, mira, a la gent dels banquets us heu de posar tranquils perquè poder no farem banquets fins a l'abril de l'any que ve. I al cap de 15 dies els trucava perquè vaig veure que les croquetes podria ser un altre peu que podria tenir aquesta empresa. I avui estic fent més de 20.000 croquetes cada dia. Farem uns 7 milions de croquetes aquest any. Vale? És a dir, ja és una pota que es quedarà a l'empresa perquè quan vingui un altre Covid podrem seguir treballant. Tots els dels banquets, que érem quasi 30 persones, els tinc fent croquetes i pollastres a l'as. Després vaig dir, a l'hivern, a l'estiu, serà un fatal, serà Barcelona, que jo tinc els restaurants tant al Pur com al Petit Comitè, al centre de Barcelona. Tenia un restaurant a Formentera i jo vaig dir, a Formentera tothom els que som d'aquí volem anar a Formentera o volem anar a Eivissa i voldrem anar de vacances perquè fot 2 mesos que estem tancats a casa i no aguantem més. I a més hem estalviat alguna cosa, per tant, vindran. Jo estava fent les obres per Escòdol Foradat i per Eivissa i els paletes em deien si estava boig, perquè era principis de juny i em deien si tu no podràs obrir aquí no obrirà ningú. Han dit que ningú obre, Patxà no obre, Palladium no obre, aquest no obre, l'altre no obre. Saps què vaig fer jo? El que no obri, que el donin pel sac. Jo obriré. No sé com em anirà. Vaig quedar 30 persones, vaig llogar 7 cases i vam anar a Eivissa amb 3 collons. I em va sortir de puta mare. He treballat tot l'estiu a tope. Full, sí. A Eivissa, Formentera, at full. Can Jubany vam obrir, el primer dia que ens van deixar obrir. I teníem ple fins avui. És a dir,
El que us vull dir amb això és que tots ens hem d'espavilar a casa nostra, cadascú amb els seus mitjans, però que hem de ser vius, i és un moment de canvis, i és un moment que jo us dic que hi haurà coses molt noves, perquè hi haurà gent que abans no li anaven bé les coses que ara li pot anar bé, o gent que abans li anaven bé les coses i ara s'haurà dormit i haurà quedat enrere. Per tant, jo el que us vull dir és que us espavileu, que ens espavilem tots dia a dia, que siguem més treballadors que mal, perquè l'ofici, al final els cuiners i les famílies que hi ha darrere dels cuiners són molts treballadors, per tant no ens acolloniran pas treballant. No. Tant és que ens facin tancar, que ens fessin tancar abans, com ara ens han fet tornar a tancar, tant és que ens putegin que nosaltres tirarem endavant. Per tant, el que us vull dir és que la gastronomia som molt valents, som un ofici que la gent no saben lo valents que som, per tant, jo no crec que hi hagi cap problema per sortir-se'n. El que no se'n sortiran seran els ganduls. Els que es quedin a casa al sofà no se'n sortiran. Poden donar excuses als polítics d'aquí i allà, aquests no se'n sortiran. Però si posem la banya, com sabem fer, segur que ens en sortirem. Moltes gràcies per invitar-me. Només faltaria, espera't, encara anava a dir que d'aquí dos dies, el dijous, comences una altra, diguem-ne, aventura amb el sentit de Manresa. Bueno, ara obro Andorra, m'he quedat una cosa a Andorra, perquè aquesta gent que tinc que ha treballat amb mi l'estiu ara no troben feina a Barcelona, em va sortir una cosa a Andorra i en un mes i mig ho he muntat. Obro d'aquí 15 dies a Andorra, una cosa que va fer molt maca el Roman Fornell i l'Òscar Manresa, que doncs, ara ho agafo jo, que és com un nacional en petit al centre d'Andorra. Jo a Andorra ja feia 8 anys que estava a l'Ermitage, tinc molts clients, jo penso que ens pot anar bé, i a més donaré feina a aquesta gent, a més que em fa molta il·lusió fer-ho. I ara començo amb Glovo, amb Delivery, i començo Takeaway, el Pur i el Petit Comitè, però també per quedar-se. És a dir, està molt bé el que els restaurants fem Delivery per sortir del pas, que quan comptes els números no ens surten, però si ho fem ben fet, surten. És a dir, si ens ho creiem i posem els mitjans i fer-ho, jo crec que serà una altra pota que d'aquí un any us ho explicaré el bé que em anirà a Glovo, el bé que em anirà al Delivery i el bé que em anirà al Takeaway. Perquè jo hi crec i crec que serà una manera d'aquí un futur que tindrem tants problemes i que ens posaran problemes per poder espavilar-nos. Ara ho hem de fer molt bé, hem de ser els millors fent Takeaway. No podem ser un més. Per tant, ho hem de fer-ho molt bé. Això, amics meus, és una lliçó de vida. Un aplaudiment. Gràcies. Molt important. Vosaltres. Això és una lliçó de vida. I, evidentment, vosaltres. Per aquests 25 anys, i agrair a en Nando i al seu equip que des del primer esdeveniment que va fer Gastroevents, això ho fem emocionats, i ha sigut, ens has fet costat, sempre hi has pogut trobar el forat per estar amb nosaltres, a Cerdanya, aquí, allà on sigui, i li hem d'agrair, perquè no és precisament aquí on el teu volum d'empresa pot sobreviure, però nosaltres sabem que hi ha algú, com el Nando, que esperona a tota la gent del present, passat, alguns, i el futur que ve cap aquí. Per tant, gràcies, Nando, gràcies, vosaltres, Quico, vosaltres. Gràcies, Can Jovany, gràcies a l'equip. És un inici del Gastroebre a l'Ampolla 2020 espectacularment fantàstic i brutal, amb una lliçó de vida que no tindríem de cap altra manera. Aquest és el que dic jo, amb molt de carinyo, al Tsunami Nando, que quan passa per aquí ens ho trasbalsa tot, però sempre en positiu. Moltes gràcies. Fem una pausa, no marxeu, teniu temps de fer un cafè o de fer un glob d'aigua de Vilajuïga o una canyeta amb el que és Estrella Damm i tots els que ens acompanyen, i tornem de seguida. Gràcies, benvinguts.